Hola, soc la Sara Cuesta i us llegiré el Salm 142. Amb la meva veu demano auxili a Javé. Amb la meva veu demano misericòrdia a Javé. Vesso el meu plany davant d'ell. Declaro la meva aflicció davant d'ell. Quan el meu esperit defalleix dins meu, tu coneixes el meu sender. En aquest camí per on camino han amagat una trampa per a mi. Vaig mirar a la dreta i m'hi vaig fixar, però no hi havia ningú que em volgués conèixer. No tinc cap refugi, ningú no es preocupa de la meva ànima. Vaig cridar a tu, Javé. Vaig dir, tu ets el meu refugi, la meva porció en la terra dels vivents. Atén el meu crit, perquè estic molt abatut. Allibera'm dels meus perseguidors perquè són més forts que jo. Trau la meva ànima fora de la presó, perquè doni gràcies al teu nom. Els justos m'envoltaran, perquè tu em recompensaràs.